Vale. Quina és la història, el breu resum que no és fàcil, breu resum de l'Eldorado, la història. Bueno, si anem des de l'any 98, doncs hem anat escalant amb el temps i amb els anys fins a arribar a una prova, un freeride World Tour. Abans hem passat des de ser un freeride pur i dur, que era snowboard, el 2001 vam començar amb esquí, i després ja vam passar aquí a Vallnord des del 2006 a sumar estrella del Freeride World Qualifier amb 2 estrelles, 3 estrelles, 4 estrelles, 3 anys amb 4 estrelles i assolir doncs, el que és avui en dia aquesta segona edició del Freeride World Tour a Arcalís. Com veus l'evolució del freeride als Pirineus? Bona, pujant. De fet, avui tenim la mostra, tenim 39 riders vinguts d'arreu del món, però a més la gran quantitat de participants són nacionals, Pirineus, Andorra. I a més, doncs clar, és una afluència molt important que estan sortint nois i noies a partir de 14 anys que ja estan practicant i que pugen amb un nivell que ja venen del pi i pugen amb un nivell molt òptim. I a més, que ja venen molt preparats, vull dir, són molt conscients del que van a fer i ja tenen tot el material i de fet ja és el tercer any que no hem de deixar cap tipus de material, ni arba, ni pala, ni sonda, ni res. Sí, anava lligat amb la següent pregunta, però més o menys ja ens ho estaves dient, no? El nivell del jovent d'ara, no? Com el veus? Molt alt. Estem veient unes línies ara mateix en directe fabuloses i clar, són nanos molt potents. De fet, el pòdium del World Tour ho diu tot, vull dir, els que van guanyar en modalitat d'esquí homes van ser rookies, o sigui, nanos que venen del júnior i han passat a qualificatòries i estan a World Tour i van fer pòdium. I quins consells donaries tu a la gent que vulgui iniciar-se en aquesta modalitat? Bé, com que ja partim que és una base que ja són del pi, ja són esquiadors, a partir d'aquí és apuntar-se a l'escola. L'escola és el Eldorado Freeride Junior, aquí els hi fem tota l'ensenyança durant 3 hores i mitja o 4 d'un clínic tècnic per part teòric, per part d'en David Sanabria, que és guia d'alta muntanya internacional, i després en Raúl Díez, que és el director tècnic del Eldorado i jutge del World Tour i advisor del World Tour, que és el que controla les proves del circuit aquí als Pirineus. Aleshores, és el punt on han d'accedir partint de tots els coneixements, tant per fer freeride, però per fer alta muntanya. Vull dir que això ho aniran sapiguent cada any i és un aprenentatge Lligat bàsic. també amb això, doncs, els projectes immediats que tens previstos, que tens lligats, que ens puguis explicar? Bé, és la tercera edició del Júnior, enguany amb 2 estrelles, per sobre només hi ha 3 estrelles i un World Championship, que serien 4, però amb 2 estem bé perquè tenim una bona categoria, si en tenim 3 millor, no? Però és fer-ho ben fet. I aleshores, com ha sigut el Eldorado, que en els seus inicis va ser l'escola del freeride dels Pirineus i al sud d'Europa, i ha sigut durant molts anys una única prova i el bo és que en surtin més i se'n celebrin més, tot i que és laboriós i complicat trobar patrocini, però clar, una estació com Arcalís doncs, hi creu molt i ajuda molt amb això, no? Però també hi ha la Vall d'Aran, hi ha Vaqueira Baret, que també n'estan fent. Aleshores, jo vull créixer en el Pirineu amb fer més curses del júnior per anar a captar tot aquest públic que pot anar voltant i que estem concentrats amb el Pirineu, sigui aragonès, i després des de la Vall d'Aran, Pallars, o tornar a fer sempre aquí doncs, el júnior. Però m'agradaria fer un petit circuit de júnior per donar aquest caire, no? I aquest volum de creixement de cara als joves i que els anéssim empantant cap amunt. Perfecte. I per acabar, per acompanyar-nos, un missatge pels nostres lectors del Diari de la Neu? Bueno, els segueixo per Twitter, per Facebook i per la web i bé, som uns viciats del món de la neu i aquí doncs, una gent que ho esteu fent molt bé i que també ens ajudeu a conèixer notícies de tot arreu i bé, no sé, tots benvinguts aquí a disfrutar de l'esquí i que tingueu una bona temporada i que ens caigui un bon paquet. Gràcies. Vinga.